Una cadira d'oficina, a través dels seus mecanismes, té que poder permetre la regulació de tots els elements que la composen. Es té que poder pujar, pujar o baixar el seient, es té que poder regular la profunditat del seient, s'ha de poder regular l'alçada dels braços, s'ha de poder regular l'amplitud dels braços, també la rotació i la traslació dels braços, a fi efecte de facilitar l'ús d'un teclat. S'ha de poder graduar la inclinació del seient en relació al respatller, s'han de poder variar els graus de forma sincronitzada i s'ha de poder regular la zona lumbar també amb alçada. Diguem que aquests són els elements més importants, però també s'ha de tenir en compte que una cadira té que permetre el moviment i té que permetre els canvis de postures, que això és algo molt, molt important per evitar el cansament. Diguem-ne que per poder produir aquests canvis de postures, una cadira té que ser giratòria, té que portar rodes i té que ser estable, perquè quan es fan aquests canvis de postures s'ha de garantir l'estabilitat. Fa més de 15 anys, quan vaig dissenyar aquesta cadira, em vaig basar en tres aspectes importants, que serien l'ergonomia, l'ecologia i la imatge. Des del punt de vista de l'ergonomia, jo diria que en aquells moments l'Aneco complia amb quasi tots aquests requeriments que he esmentat abans. A més, incorporava una solució innovadora, que seria aquesta zona lumbar, que permetia ajustar-la i regular-la amb alçada sense tindre que moure tot el respatller, o sigui, mantenint el respatller fixe. Jo estava molt influït amb tot el tema de les formes orgàniques i les formes naturals, m'interessaven molt, i vaig començar a aplicar, diguem, d'una forma molt subtil, formes provenents de la naturalesa. Per dir alguna cosa, en el seient doncs vaig treballar on vaig inspirar amb un còdol de riu desgastat per el temps i desgastat per l'aigua d'una forma molt sutil. En els braços i en el respatller vaig treballar pensant en les fulles dels arbres. Amb tota la zona aquesta d'aquí dalt del respatller em vaig fixar amb els moviments que fa l'aigua en un estanc quan li tires una pedreta, aquestes zones, en fi, tota una sèrie d'elements formals que en el fons jo el que pretenia amb això era que la cadira, només al veure-la, et comuniqués alguna cosa, et pogués seduir i d'alguna forma t'invités a seure. Hi ha radis, i en aquest sentit, i corbes, que a vegades els manuals teòrics no en parlen. I aquest radi, precisament, en una cadira és fonamental, és importantíssim. Es parla molt de l'ergonomia i de la secció en aquest sentit, però no d'aquest. I bé, tot això, diguem, sumant una cosa i l'altra i experimentant, doncs és quan arribes a fer cadires que puguin ser còmodes, perquè per mi una cadira, el primer és que sigui còmoda. Thank you.